Contigo te va a hacer. I got lost in the city. Ain't no one there but me, oh. Missing you on my body. Baby, I know it could be more than amigos. I'll be good if you let me. Us presentem l'única escola d'hoteleria del Vallès Oriental, situada al nostre poble Montornès del Vallès. Allà pots estudiar 2 dels cicles de formació professional de grau mitjà amb més perspectives de treball dins del ram d'hoteleria i turisme. L'Escola d'Hoteleria del Vallès Oriental va néixer el 2015, fruit d'un conveni institucional entre el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Montornès. Sabes que tu corazón contigo hace boom boom contigo. Sabes que tu corazón contigo te hace boom boom contigo te va a hacer. Sabes que tu corazón contigo te hace boom boom contigo te va a hacer. I got lost in this feeling. I got lost in Havana. Grab my hand if you feel it. Baby, I know that we'll be more than amigos. And I'll be good if you let me. 911, I'm on fire. Don't leave me lonely. 911, I'm on fire. La cantina està oberta als alumnes durant les hores de pati de dimarts a divendres. S'oferten entrepans calents i freds, begudes i pastes. El preu per cada cosa és d'€1. Sabes que tu corazón contigo hace boom boom contigo. Sabes que tu corazón contigo hace boom boom. Quan es va inaugurar la cantina? La cantina nosaltres portem aquí, o sigui, el cicle de grau mitjà va començar fa 3 anys. Va començar el 2015 o 2016. La cantina possiblement es va inaugurar a mitjans del mes d'octubre del curs 2015-2016. Quin és l'objectiu? La idea és fer pràctica, o sigui, és començar a fer unes pràctiques d'aquest fet. D'on obteniu els productes? S'obtenim normalment i nosaltres que agafem són proveïdors de la zona. Nosaltres fem això que s'anomena el quilòmetre 7 i també traient del bosc d'Hort, perquè el Marcamada té un nord, que el porta els de la UCE, i d'aquell nord també traiem la part de la matèria prima que fem els barrancs de Sant. Qui dissenya la carta? La carta està dissenyada, en principi la dissenyen els professors del departament de sala i juntament també es pregunta també als professors que estan aquí, aleshores per fer una carta bastant dinàmica i que estigui bastant correcta. Què es fa amb els diners recaptats? S'ho reinverteixen. O sigui, aquí no hi ha cap benefici en aquest sentit. Realment el poc benefici que hi ha, perquè ja ho sabeu, els entrepans són com són, és un cost mínim i el que sobra realment és per recomprar material o recomprar les necessitats que necessitem de la maquinària, l'utensili, tot se reinverteix a l'altra part de la ciutat. Per què teniu restaurant i cantina? Clar, l'altra part dintre del cicle és bar i restaurant. En aquest sentit fem la pràctica de bar en cafeteria que venen aquí i se'n van al molí i fan les seves pràctiques de restaurant. Com et dius? Em dic Hawa. Què estàs fent aquí a l'institut? Estic fent un curs de cicle de grau mitjà, primer de restauració, i faig pràctiques al molí i a la cafeteria. Quant temps dediqueu a la preparació? Dediquem 45 minuts. Quantes hores dediqueu a la teoria? Doncs a la teoria, els dilluns, 6 hores, de dimarts a divendres 2 hores al matí i després, quan acabem el servei i acabem de netejar, doncs el temps que ens queda fins aquí. I quantes hores dediqueu a la pràctica? Depèn de la setmana i del dia. Per exemple, la setmana que es toca cafeteria des de les 10 fins a les 12:30 o 45, de dimarts a divendres, i la setmana que es toca al molí des de les 10:15 fins a les 5:15.